Us ensenyo una mica sobre el mapa el que és el Santa Claus Village perquè us ubiqueu i entengueu millor la logística per preparar tot el viatge. Això és la plaça central, aquí és on hi ha la línia del cercle polar àrtic i aquí hi ha l'oficina del Pare Noel, l'oficina més gran, més xulo, amb la botigueta per entregar-li la carta. I aquí hi ha l'altra, que aquesta seria la casa del Pare Noel. Aquí és on es pot fer l'altra visita al Pare Noel. Al voltant de tot això, el que hi ha són botigues, restaurants, sobretot botigues de souvenirs, etc. Aquí, per exemple, hi ha la caseta del salmó fumat, aquí hi ha la caseta i la granja dels rens, aquí hi ha la casa de la mama Claus, i tot això que hi ha al voltant són hotels. Aquí hi ha les cabanyes del Santa Claus Village, aquí hi ha la recepció de l'hotel del Santa Claus Village amb altres propostes, aquí els iglús, etc. Aquí són les propostes més cares, estan aquí darrere. Aquí, per exemple, hi ha la zona on pots anar amb moto de neu, aquí hi ha una altra granja amb animals, que a més de rens hi ha llames, hi ha conills, etc. I tot això són també botigues i restaurants. Aquí hi ha la línia de les estacions d'autobusos, aquesta és la carretera general que va a Rogameni, que està cap allà, com si diguéssim, aquí per anar als autobusos. Hi ha també una parada de taxi i ja veieu que el lloc és a peu de carretera, vull dir, no és que sigui un lloc amb superencant. Si travesseu la carretera hi ha una gasolinera aquí davant, per exemple. I travessant també la carretera, aquí és on hi ha zona d'autocaravanes i el Santa Forest, que és a 1,5 quilòmetres que va en aquesta direcció.